Els tècnics de la Generalitat ja han començat els treballs per detectar les principals deficiències que pateix el Teatre dels Instituts Joan d'Àustria i Infanta Isabel. Tant els veïns de la zona com la direcció dels centres educatius demanen des de fa temps una rehabilitació d'aquest teatre que es troba en pèssimes condicions. Crec que un cop arreglat doncs pot ser un teatre molt maco. Ara s'han de fer aquestes reparacions que són urgents. Però suposo que un cop posats ja faran una cosa com a més definitiva, que faran un projecte de remodelació que implicarà doncs, arreglar la qüestió del sostre, també tot l'espai que hi ha a sota de l'escenari. Des de l'Associació de Veïns de Sant Martí s'ha proposat que el nou teatre dugui el nom de Teatre de Sant Martí de Provençals i que es converteixi en un equipament obert per a l'ús de tots els veïns. Això és el que volem, no un teatre per a l'institut. Aquest teatre, en tot cas, qui tindria que fer-lo més, si és que fessi activitat, seria a l'institut, però qui té que fer el major percentatge té que ser del barri, i però s'ha de posar a l'abast del barri. Tot i que encara no hi ha un projecte oficial, la Generalitat ha anunciat als veïns i als dos centres escolars que les obres es duran a terme aquest proper estiu.